Vinga, xiques, esteu preparades? Sí. Demostrem-li això que pot fer una Winx. Molt bé. Màgia Winx! Winx, som les Winx, amb esta energia tindrem poder, força i tanta voluntat per guanyar. I sempre serem les Winx. Winx, Winx, Winx. Vos heu transformat per a res, perquè el sol i jo el farem trossets.